Volia fer-vos un agraïment perquè sento que tothom hi ha posat el cor. Jo personalment he estat molt a gust treballant amb vosaltres, m'ho he passat molt bé i a més m'heu inspirat. L'esperança s'encomana, igual que s'encomana la por, però llavors quan fas una cosa per petita que sigui, perquè no deixa de ser petita l'acció que podem fer nosaltres, però, ostres, a mi se'm m'encomana aquesta energia de dir anem a generar una cosa bonica. Em dic Berta i vaig a l'Institut Narcís Monturiol. Em dic Maria i vaig a l'Institut Narcís Monturiol de Figueres. Hola, jo soc en Teo, tinc 13 anys i vaig també a l'Institut de Monturiol. Això és un projecte de la xarxa transversal de teatre on hi ha Figueres. Llavors, des de Figueres Escena m'han agafat a mi com a mediador per d'aquest projecte col·lectiu fer un aterratge específic a Figueres. Llavors, amb l'equip de Figueres Escena el que hem decidit és treballar amb aquest grup d'estudiants de l'Institut Narcís Monturiol. Per què aquest grup? Perquè vam llançar com una crida per si algú estava interessat i des d'aquest institut un grup de professores es van interessar. Nosaltres vam començar aquest projecte a l'octubre, que vam tenir la primera sessió amb en Jandro on vam començar a reflexionar sobre les guerres que hi havia actualment i també sobre el nostre passat aquí a Figueres, com va ser bombardejada Figueres durant la guerra. I això ho vam fer durant tot el primer trimestre. Vam fer 3 sessions amb en Jandro i la resta amb una professora de socials. Llavors el que hem fet és, durant el primer trimestre, fer 3 sessions de reflexió i d'aquí fer 3 sessions més que ja serveixin per generar una acció artística el dia que es veurà aquest espectacle entorn del qual gira el projecte, que és l'espectacle Fantasmes de Guerra de la companyia La Baldufa. Jo crec que hi ha molta gent que no es dona compte de la realitat, o sigui, gent que de veritat està patint i gent que està visquent una guerra, perquè nosaltres realment tenim moltíssima sort. És això que ho veiem potser molt lluny, no? Les guerres, les altres guerres, perquè les guerres civils i així ja van passar fa molt, no? Que nosaltres, diguéssim, no les hem viscut. I mirem aquesta escena que hem creat de cossos estirats a terra. Que el que ha anat molt bé és que durant el període de vacances de Nadal el que havia generat aquestes 3 jornades de reflexió van fer bullir l'olla i van venir ja amb idees molt fetes. Vam decidir què volíem fer, vam decidir fer unes postals i les vam escriure. Una companya va escriure un poema i també vam decidir com faríem la performance. Ara el que hem fet és jo recollir totes aquestes idees, jo he dit tot que sí, i simplement el que estic fent són suggerències de com fer que aquestes 3 idees tinguin el màxim d'impacte a nivell més artístic. Jo, quan ja vam haver de fer allò dels cossos, tota aquella que vam fer com una muntanya de cossos i vam treballar tota l'expressió facial que havíem de tenir i tot per transmetre més, jo ja vaig veure, uau, sí, o sigui, toca, o sigui, transmet. Penseu que des de fora, vosaltres no us heu vist, però els que us hem vist, des de fora queda molt xulo, o sigui, molt xulo, és molt emocionant. Hi haurà 2 funcions, una funció oberta al públic, que serà diumenge, el públic vindrà a veure un espectacle, que és l'espectacle de La Baldufa, Fantasmes de Guerra, i quan acabi l'espectacle es trobaran l'acció d'aquest grup de joves. Teníem força pensat més o menys el que volíem fer. L'objectiu era transmetre a la gent de fora una realitat que hi ha gent que està visquent. Generar una acció que tingui un impacte. Elles i ells han tingut la sort de poder treballar d'una manera més intensa, però hem de poder generar una cosa que reverberi també en la resta d'estudiants que vindran, però només tindran aquell dia. Vam decidir fer unes postals i les vam escriure. Vam triar nosaltres mateixos la imatge per posar-la. Nosaltres vam decidir la guerra en la que ens volíem centrar i buscàvem una imatge. Per exemple, nosaltres vam fer Figueres,
durant la Guerra Civil. Tenim 6 cartes diferents de diferents guerres. Tenim guerres passades i guerres o conflictes actuals que estan passant ara mateix, no? I doncs les vam decidir que impactaria més si les escrivim en primera persona. El terra està pintat de vermell i ple de pedres. Els edificis no són rectes i el cel ja no és blau. Vam escriure un text com si estigués escrit a mà per algú. Mira, aquest la vaig fer jo, que és una nena que es diu Aurelia, i que això que explica que té por, que... Em sento sola, trista i molt perduda. Heu de tenir molta empatia per poder escriure aquestes cartes i sentir-te dintre d'algú que tampoc coneixem, però és bonic. Si estàs llegint això, no ens ignoris. Pensa que avui ens ha tocat a nosaltres, però potser demà seràs tu qui escriurà aquest text amb l'esperança d'un món millor. A mi em fa molta pena que hi hagi gent que hagi d'estar patint això. Toca. Sí, fa por. Bones, I tu la música? Sí, exacte, què tal? Molt bé. La Hannah i l'Aiman van decidir fer un poema amb un acompanyament musical. El poema que el va redactar la Hannah amb la guitarra del Liman, que l'Iman va aprendre a tocar la guitarra per poder fer això. I a Figueres el que hem fet és que hem estat treballant amb un grup d'estudiants de l'Institut Narcís Montoliu. I el poema que avui us recitarem serà recitat per la Hannah i per l'Iman i es diu Quan es perd la humanitat. Les guerres no comencen amb bales. Comencen amb banderes, discursos ben dits, però buits, i promeses de victòria segura. Després arriba el silenci pesant. La guerra civil no va acabar el dia que tot es va aturar. Es va quedar a les cases buides, a les històries que no es deien, als avis que no explicaven res, però ho recordaven tot. Diuen que hi va haver vencedors, però jo només veig absències. Famílies dividides, noms esborrats, un patí que es va heretar com si fos part de la sang. I avui, mentre mirem altres guerres des de lluny, algú perd la seva infància, a casa, dins d'una ciutat ferida. Algú aprèn massa aviat què vol dir fugir, què vol dir no tornar, què vol dir viure amb la por com a rutina. El patiment no té bàndol. No pregunta d'on vens ni què defenses. Pateixen els civils que només volien viure tranquils. Pateixen joves que tornen diferents, si és que tornen. Pateixen mares, fills, persones normals, fetes números. Ens diuen que algú guanya. Però què es guanya quan es perd la humanitat? Per fer la guerra cal deixar de veure l'altre com una persona. I en aquell moment ja hem perdut tots. No hi ha vencedors, només supervivents intentant viure amb el que queda. Parlar de guerres és recordar que cap frontera, cap ideologia, cap poder val més que una vida humana. I que potser la pregunta no és qui guanya, sinó quant estem disposats a perdre com a humanitat. T'ha fet donar-te més compte d'això, de la realitat, i t'ha fet pensar i veure que de veritat tenim moltíssima sort de que això no estigui passant aquí. Veus com tota una altra perspectiva diferent, que al final a les escoles i als instituts no es parla gaire. A mi m'ha semblat increïble veure que les joves tenen consciència política i tenen ganes de tenir aquest tipus de reflexions i tenen ganes de saber d'història i expressen que els hi falta informació i que volen tenir-la. Llavors, per mi ha sigut molt ric i molt inspirador
escoltar-les i veure la seva fam de coneixement i de poder tenir un posicionament en el món. Hi ha com moltes coses que no vam tenir temps d'assajar o de parlar i que es feien perquè s'activava una mica la intel·ligència col·lectiva, com per exemple el moment de sortir a saludar. Jo de cop i volta vaig pensar, ostres, no hem dit que hem de sortir a saludar perquè com la gent estava esperant que sortíssiu. Hombre, aquí pot dir Lluís. Clar, aquí sí. Tinc una imatge en concret, em podria posar moltes, però tinc la imatge de la Maia. Clar, va sortir la primera i de cop i volta estaven creuant tots el vestíbul i la Maia havia de posar-se al mig. I no, i va entrar allà entremig de la gent i allà va ser com un moment de determinació total i aquest és un exemple, però ja et dic, jo crec que totes i tots us heu entregat molt a la proposta. Primer havíem d'entendre bé el tema que estàvem treballant, perquè sense entendre el que estàs fent és impossible ficar-hi la mateixa dedicació que hi fas. Jo crec que sobretot les postals no haurien quedat com van quedar si no haguéssim fet a l'inici un punt de reflexió i haguéssim com empatitzat amb el que passava. Jo crec que sense reflexió profunda i honesta, clar, l'acció acaba sent una cosa instrumental, no? Llavors, jo crec que el que segurament hem fet bé és que hem reflexionat i que hi havia interès i inquietud. L'esperança s'encomana.